Hola bonics, hola boniques, benvingudes una vegada més al podcast A Flor de Pell. Avui estic contentíssima, estic tan contenta que se m'està oblidant literalment de dir-vos qui sóc. Jo sóc la Natàlia Mueller, per si no em coneixeu. Si ens coneixem, què tal, noies? Benvingudes de nou. Estic molt contenta de fer aquest episodi perquè avui m'ha passat una cosa. És que, nenes, sento el cor tan ple, potser se m'entortolliga una mica la llengua, perquè avui he anat a fer el meu primer taller de rams, per aprendre a fer rams. És un taller que no l'he fet jo, sinó que és un taller que ha fet Flors Navarro. Jo ara fa un temps que segueixo a Flors Navarro i m'encanta tot el que fan. De fet, tenen botiga a Vilassar, llavors a mi em queda... O sigui, just tinc Vilassar i tinc Barcelona, no? I hem anat a fer aquest taller perquè, honestament, ja sabeu que tot el que sigui flors a mi m'encanta. I vaig veure aquesta oportunitat, vam penjar a Instagram que estaven començant a fer tallers com els que jo faig de corones, doncs els estaven fent de rams de flors. I, de fet, a mi aquest 2024 m'agradaria connectar amb el meu esperit més creatiu. De fet, us ho vaig dir en un dels episodis anteriors. I quan vaig veure que el taller costava, ara potser m'equivoco, però crec que costava 20 euros. O sigui, un taller on t'expliquen com fer un ram i on et donen tot el material i les flors. Bueno, jo com una boja vaig anar directe i, de fet, li vaig comentar a diverses noies que ens coneixem de per aquí a les xarxes. És una història curiosa, però sempre que ens veiem o que heu vingut a algun taller de corones, vosaltres sabeu que a mi m'encanta conèixer-vos, m'encanta parlar amb vosaltres, em doneu la vida i estic quedant amb noies que estic coneguent gràcies a això, gràcies al meu perfil d'Instagram. I ha sigut superguai. Avui hem anat amb la Marta a fer aquest taller i tenim actualització. Per les nenes que no esteu veient el vídeo o m'esteu escoltant en format podcast, avui tinc actualització del ramet. Cada setmana estic tenint un ramet i el podcast m'està donant 100% aquesta oportunitat o aquesta... Com es diu? Ai, nenes, no em surt la paraula. Aquesta excusa, excusa. És que ara mateix tinc com un pic de sucre, però transformat en flors. I em dona com aquesta excusa per poder tenir flors i que quedi maco. I bueno, aquí tenim el ramet. Per les que no ho veieu, us vaig a descriure una mica com és el ram. És el ram que hem fet avui i que no sabíem com el faríem. Sí que és veritat que la gent de Flors Navarro que han sigut supermacos, jo he anat allà a tope a aprendre, o sigui, he xuclat com una esponja. Ens han ensenyat, ens han dit que faran diferents tallers al llarg de l'any, potser en fan 8 o 9, la qual cosa és uau, i a més amb el preu que és com increïble. I són tallers que és el que us dic, que són super assequibles i ens han ensenyat el ramet que faran com la setmana pròxima, no, el pròxim taller que facin. Llavors, és guai perquè també pots veure què faran, què no, quin tipus de flor t'agrada o no. Ja sabeu que jo amb això soc molt tiquismiquis, soc una mica piqui i m'agraden molt les combinacions cromàtiques de colors molt harmoniosos. I, ja em coneixeu. I si no em coneixeu, ja em coneixereu. I llavors avui hem fet com un ram amb molt de color. Jo soc pas, és a dir, que soc una persona altament sensible i, per tant, a mi molts inputs de colors em posen com una moto. Com dirien a casa meva, em poso com una moto i les flors em posen com una moto, bàsicament. I doncs això, el ramet té 1000 flors diferents, algunes no me'n recordo, però nenes, ja sabeu que aquí, learning by doing, anem aprenent. Tinc aquí unes rosetes de pitimini, de fet he posat el ram expressament d'aquesta manera perquè es veiessin les rosetes, que són les flors que més m'agraden del ram. Hi ha rosetes de pitimini, que són com d'un color crema cru. Després hi ha unes flors molt maques de color groc, que honestament no recordo el nom perquè no les havia vist mai i em sembla que donen molta vida, m'agraden, ho apuntarem. Després hi ha crisantems, que els crisantems moltes vegades es confonen amb les margarides, ¿vale? I n'hi ha de diferents colors, n'hi ha de blanquets, n'hi ha de com més liles i després n'hi ha de grocs, els veieu aquí. I això, també hem posat lilis
hem posat 2 gerberes, una de color rosa i una de color vermella, i després hi ha limònium, que el limònium l'hem fet servir per tallers de corones i queda molt maco. És una flor que de secar queda molt bé i per tant pots fer, per exemple, el ram que faran el pròxim dia. Nenes, això no és promo, és senzillament que estic vivint my best life. Doncs el ram que faran el pròxim dia que ens han ensenyat és un ramet de limònium amb un tipus d'eucaliptus supermono, que de fet el meu ramet també porta eucaliptus. L'eucaliptus hi ha diferents tipus. Aquest no és el meu preferit, sí que queda divertit, combinar-los queda divertit, però ens han ensenyat un que faran al pròxim taller, que era amb això, limònium i un tipus d'eucaliptus, que no és aquest, i quedava tan mono. Bueno, nenes, hauré de fer un pressupost, perquè si m'apunto a tots els tallers, potser m'arruïno. I mireu que són molt baratets, O sigui, estan superbé de preu. Jo, quan ho vaig veure, va ser com... De fet, em vaig apuntar literalment la primera. Vam penjar el reel i jo ja m'havia apuntat, perquè avui hem vingut i ens han demanat el nom i jo estava la primera de la llista. Clar que sí, representing. I'm a girl just being a girl, sabeu? Bueno, doncs això, em feia com il·lusió explicar-vos-ho. Anem a posar el ramet que quedi... Ai, és que les roses m'agraden tant. De veritat, sóc feliç. Bueno, doncs això, nenes, que avui estic... vinc intensa, vinc molt contenta. A més, ha sigut un taller que ha sigut pel matí, a les 9 del matí, o sigui, m'he aixecat d'hora per anar-hi. Ja sabeu que jo gravo els podcasts i aquests vídeos els caps de setmana, que és quan tinc temps. I clar, doncs ha sigut... Ahir a la nit pensava, en quin moment, però és que val tant, però tant la pena. I ara jo tindré, si ho faig bé, tindré un mes de felicitat. 3 setmanes segur. Doncs a mi això m'ho val, de veritat. I a més, no sabeu què ha passat. Bueno, clar, evidentment no ho sabreu per si no us ho explico, no? Però he penjat una story ara fa poc, arribant a casa, no? He arribat, he anat a casa amb Matller Origen i he anat a fer unes compres perquè ja sabeu que estic fent aquesta dieta com molt estricta i tot ha de ser com molt ecològic, molta fruita, molta verdura. Làctics no poden ser de vaca perquè tenen molta caseïna, si no m'equivoco. I bueno, doncs he anat a casa amb Matller, que ara ho he com redescobert. Jo no era molt consumidora, sí que a casa sí, però no... O sigui, no és allò que dius vas i saps tot el que tenen, ara ja sí. Ara ja sí, casa Matller, t'estimo, tenen tot el que necessito i això és fantàstic perquè moltes vegades el que em passa és que quan vaig a comprar producte ecològic em costa trobar X coses a X lloc, llavors has d'anar com a moltes botigues diferents i tenir-ho tot en una botiga. Què voleu que us digui, noies? Jo estic a tot arreu, justament això ho parlàvem amb la Marta, que estic a tot arreu, que treballo, tinc la meva feina d'oficina, després estic amb les xarxes, penjant contingut, tenim el podcast, i ja vulguis o no, a tot arreu, i per tant una botiga que et dongui tot el que vols i a més de qualitat i fresc, molt important això, molt important, jo estic feliç. O sigui, a Matller Origen, a més, em queda super a prop de casa, puc anar-hi caminant, la qual cosa em fa felicíssima. Vaig amb la meva bosseta com d'espart, aquesta vegada me l'he deixada. Si el Juli escolta això, estarà somrient, perquè sempre que anem a comprar, sempre que anem al súper, ens diuen, voleu bossa? I jo, no fa falta, perquè tinc una mania de no vull comprar bosses perquè les bosses contaminen, a sobre em cobren, o sigui, a més m'entra el xip de ratilla, i és com, no penso pagar per contaminar el planeta. No! I llavors sempre intento portar una bossa a sobre, però quan no la porto, avui anava amb el ram, el bolso, els ous, els nabius, els dàtils, i no podia. I avui m'he comprat una bossa, però era una bossa d'aquestes que són biodegradables i que després sé que faré servir molt. Per tant, em quedo una mica més tranquil·la. M'enteneu, nenes? Bueno, dit això, doncs això, he anat a comprar, llavors he arribat a casa, he posat el ramet i... estic tenint un dia fantàstic, perquè quan acabi aquest podcast ja sabeu el que faré. Em posaré a fer-me sucs verds. Sí, també tot comprat de la Matller. En fi, avui estic sent molt feliç. Està sent un molt bon cap de setmana i només són les... Bueno, és la 1, ja és la 1. Bueno, en fi, seguim, nenes. Jo crec que ara ja comença a ser moment de parlar-vos del tema que vull tocar avui amb el podcast, que és està passada de moda. Xan, xan, xan. Vale, anem a posar en context. A mi em passa una cosa, que és que de vegades sento
que tinc aficions que potser són una mica aficions d'àvia. De fet, un dia jo estava a l'autobús. Vosaltres sabeu que quan jo vaig a treballar, una part del trajecte la faig amb autobús. I jo estava amb el bus de l'Ella directe a Barcelona i estava fent mitja. Vale? M'estava fent el meu primer xal i em vaig trobar a una senyora que anava amb el seu marit, era una dona gran, i a la senyora li va fer massa gràcia que jo estigués fent mitja perquè ella es va veure 100% reflectida en la seva joventut. I de fet la senyora em va fer molta gràcia i em va fer pensar molt perquè em va dir: noia, si és que ets com una àvia. I va ser com: senyora, sóc jo una àvia? Segur? O és que tinc aficions passades de moda? O és que senzillament la mitja no passa de moda? Bueno, em vaig començar a fer aquí 1000 històries d'en plan, soc una àvia o potser soc senzillament una jove fent aficions que les àvies també els agraden. I això m'està fent pensar perquè clar, després ho penso i jo quan vaig decidir començar a compartir contingut amb xarxes, de fet el meu primer vídeo que vaig penjar, que va ser a YouTube, va ser un vídeo anant a buscar rovellons. I jo tenia molt clar que jo volia enfocar el meu contingut amb coses primer que aportin a la gent. Crec que per això és super important. M'agrada poder compartir i sobretot perquè, jo comparteixo el que a mi m'agrada consumir. Llavors, a mi el que m'agrada consumir és bàsicament contingut que m'entretingui, però evidentment també em faci créixer o m'inspiri, i això és una mica el que intento aconseguir. I, clar, jo pensava, què podria compartir? Perquè m'encanta comunicar, m'encanta parlar i jo volia tenir un canal de YouTube, un compte d'Instagram i sempre era com, vull fer-ho, però no m'atreveixo, no? I de què parlo? I sobretot, de què parlo? I vaig estar pensant i al principi de tot era com que em feia molta vergonya compartir les estades que anava a caminar, les fotos que faig a les flors, el que vaig aprenent de les flors, perquè pensava que la gent pensaria que sóc una friki i que sóc una mica rara. Sí, ja sabeu això que passa, que de vegades sortir de la zona de confort és incòmode i és molt el que diran, què pensaran de mi, pensaran que sóc molt pringada, que sóc molt rara. I sí, evidentment vaig haver de trencar aquesta barrera, aquesta por, i sí que és veritat que al principi la gent es va riure. També s'ha de dir que he tingut molta sort i que sempre m'he envoltat de gent molt maca, que m'ha cuidat molt. De fet, la gent que més s'ha rigut de mi i que sé que no ho han fet amb mala fe han sigut els meus amics, però els meus amics també ja em coneixien, però una cosa és que et vegin fent-ho com en persona i l'altra cosa és que ho pengis, no? Que ja té com una intencionalitat darrere. I això, doncs a mi em feia com bastant de respecte compartir com els hobbies, els meus pensaments, que de vegades són molt de persona altament sensible, no? En plan, jo no exagero quan us dic que jo vaig a la muntanya, començo a fer fotos i llavors faig stories d'aquests que començo a dir: oh, mare meva, però quins colors! És que jo us ho dic de veritat. O sigui, ara mentre estic gravant això, jo davant tinc una finestra i veig les vinyes. I aquesta imatge per mi em reconforta tant. O sigui, no sé com explicar-ho. És com que a mi els colors m'inspiren, em donen com molta serenitat i, em fan viure moltes coses. I jo volia com poder compartir això. I també començar com a compartir-ho amb vosaltres em va fer adonar-me que no tothom vivia així les coses. Us ho podeu creure? Jo és que visc en el meu món, I sí, em vaig adonar que potser tinc una mica de hobbies com d'àvia o hobbies que estan com una mica passats de moda, no? Sí que és veritat que ara el ganxet ha tornat molt, i de fet, no, el que ha tornat no és el ganxet, el que ha tornat és el crochet, que queda tan mono, tan estètic. Nenes, que no us enganyin, que el crochet és ganxet. Crochet em sembla que és no sé si és francès o anglès, o així és com li diuen en anglès. Nenes, és ganxet de tota la vida. Que no us enganyin. Que no us enganyin, que és literalment el que les nostres àvies han fet tota la vida. I ho pensava, no? O sigui, m'agrada fer ganxet, m'agrada fer mitja, que mitja encara... O sigui, jo crec que fer mitja és com la definició per excel·lència de hobby d'àvia. O
o sigui, viejoven, no? Allò que diuen. Avui ho comentàvem just amb la Marta, que hem anat al taller, que les dues ens agrada pues, això, fer mitja, fer ganxet, i és en plan que la gent et veu, i a mi al principi em feia com vergonya. És que, nenes, m'estic obrint, Al principi em feia com vergonya fer ganxet i mitja davant del Julià perquè no volia que es pensés. Pensava, em feia com cosa que em veiés com menys sexy o atractiva si feia ganxet o mitja, perquè és que ho tinc tan interioritzat com que és algú tan passat de... Bueno, no passat de moda. Crec que inclús si dius passat de moda li agafa com un ganxo, però algú tan com d'àvia que em feia vergonya. I que va, el Julià està encantat. El Julià és que és un tros de pa. L'estimo massa. Sempre recolzant-me amb totes les meves bogeries, amb totes les meves anades i vingudes. I sí, i també em feia com vergonya, com la vergonya que em feia compartir la meva passió boja per les muntanyes, pels colors, per les plantes, per les roques, pels rovellons. El mateix amb les meves altres aficions que he anat agafant. I per l'hort, per exemple. I clar, és que fer mitja, fer ganxet, estar a l'hort, cultivar, no? Una mica tot el tema gardening. Jo potser és perquè ho tinc molt arrelat perquè he vist sempre les meves àvies fent mitja, fent ganxet, fent jardineria, sent unes cracs, perquè les meves àvies són unes cracs. I dic les meves àvies perquè jo tinc les meves dues àvies, tinc moltíssima sort i tinc dues àvies i un avi encara. Els he conegut a tots, els avis. Inclús he tingut molt de temps la meva besàvia que de tant en tant penso en ella i era tan maca i era tan crac, però tan crac amb les flors. Estic seguint els seus passos, en fi. I sí, totes tan cracs i ho penso i també és veritat que a mi m'agrada molt romantitzar aquestes coses, no? Però jo en el meu món, no? I pensava, és que tinc... Per què? O sigui, per què jo tinc aquests hobbies, no? Per què no... A veure, també és veritat que a mi m'agrada fer esport, per exemple, treballar en equip. No és que diguis, no és que estic antiquada, no m'agrada fer res, no estic ni xarxes, tot el contrari. M'encanta la moda, també. També és veritat que tinc un estil que és com molt particular, com molt clàssic, molt cottage i molt com British cottage. Sabeu quin tipus d'estil? Com aquest color, per exemple, el verd oliva, és un color que em senta molt bé. També jo he trobat els colors que em senten millor, els colors com així, com més neutres, però és que, com que tot en general, no sóc la típica que et vindria amb algo super ultra estrafalari, ni... Bueno, sóc classiqueta i m'agrada ser clàssica, o sigui, sí, m'agrada ser com les meves àvies. I ho estava pensant, no? I he fet una mica com una llista, nenes, perquè si som una mica similars, perquè sé que moltes de les que em seguiu sou molt similars i sé que el contingut que jo estic penjant i que al principi em feia com molta cosa compartir, em feia cosa compartir-lo perquè jo no tenia referents. Jo no veia ningú que parlés de les flors i es tornés loca, que digués estic fent això, estic fent aquest ganxet, estic aprenent a cuinar... No sé, una mica com molt de vibe de noia clàssica... Sí, noia clàssica, que ara ja no es porta tant, saps? I és com que inclús em fa una mica de cosa dir que sóc una noia hetero que li agrada el rosa, les flors, i és com... Puc ser més estereotípica? A més, amb els ulls blaus, roseta, amb els rinxolets, és com... No, o sigui, massa estereotipada, no estic? I és com que soc tan estereotipada que inclús em fa cosa ser tan estereotipada, no? De dir, ai, cauran amb tots els... No? Lo típic, que et veuen i ja et fan una idea de tu, no? Bé, que es facin les idees que vulguin. Després ja aquestes es desmentiran, sempre passa. I he fet com una llista, no?, de per què, nenes, som així i per què això ens agrada. Vale? Per què ens agrada i per què jo en el seu moment em feia tanta cosa compartir-ho i per què ens fa cosa compartir aquests hobbies que ens agraden. I estic molt contenta de poder haver trencat aquesta barrera i començar a compartir les coses perquè moltes de vosaltres m'escriviu. Avui, de fet, al taller de corones, el tinc massa integrat a la meva vida, al taller dels rams de Flors Navarro, ho comentàvem amb la Marta i l'Irene, que em deien, és que saps què passa? Que m'agrada el teu contingut perquè veig coses que jo faig i que no veig a ningú més. I és com, ai, no estic sola. Nenes, és que no esteu sola. I ara us vaig a dir
per què som tan les millors, per què les coses que ens agraden. Tenim aficions d'àvia? Bueno, moltes vegades diuen que la gent més sàvia és la gent més gran. Atenció, nenes, atenció amb el que us vinc a dir. Coses en les que he pensat per les quals ens agraden aquests hobbies. El primer de tot, a mi aquests hobbies d'estar cultivant, estar fent rams de flors, etc., m'agraden perquè literalment són la millor plataforma per descarregar la meva creativitat femenina. Sí. O sigui, jo sento que connecto 100% amb mi mateixa. Sí que és veritat que hi ha noies que no són tan creatives, que hi ha nois supercreatius. Hi ha de tot en aquest món. Però la creativitat femenina, el fer les coses senzillament per divertir-te, I just love it, ho sento. O sigui, m'encanta. Em fa superfeliç, sento que connecto moltíssim amb mi. Sí que és veritat que a mi les arts plàstiques sempre m'han agradat, però és com un moment que pots jugar, pots aprendre, evidentment ens equivocarem, aquí sempre ens equivoquem, però és que si no t'equivoques no aprens, no? O sigui, de fet, quan t'equivoques encara aprens més, perquè et queda com molt més gravat l'aprenentatge, no? I és com que jo sento molt que connecto amb mi mateixa fent aquestes coses. També penso que et coneixes en molts aspectes diferents, no? O sigui, és com que et veus com interactues amb una cosa o amb una altra. O sigui, com afrontes haver de fer un jersei a ganxet, com afrontes plantar unes flors i que no et surtin. No sé, és com... Penso que s'aprèn molt amb els hobbies, sí, amb els hobbies que tenim. És que a més són hobbies de molta manya, hobbies d'improvisar i hobbies de ser unes corrantes, s'ha de dir. Després hi ha una altra cosa que m'agrada molt d'aquest tipus de hobby passat de moda o hobby més antic, que és que m'ajuda moltíssim a aterrar. M'ajuda moltíssim a passar del cap al cor. No estic fent promo del retir, però és que literalment la idea del retir que hem fet amb l'enganxada, que m'estic adonant que parlo d'ella a tots els podcasts, Anna, m'has robat el cor i ja només puc parlar de tu, però el retir que hem muntat l'Anna i jo, que el fem al març i que ja estan exaurides les places, és això, o sigui, la idea és aquesta, és passar de la bullicie, de l'estar cada dia amb el pilot automàtic i passar al cor, perquè al final tu quan fas manualitats, quan fas coses manuals, passes al cor, o sigui, connectes amb el teu cos, que fantàstic, deixes que la teva ment deixi d'anar com una boja a 400 per hora i a més és que la ment va a lo loco, moltes vegades ni ens n'adonem, o sigui, a mi em va passar i de fet vaig anar al psicòleg per això i va ser una experiència que repetiria i que sempre recomano, o sigui, jo vaig tenir una època de molta ansietat i la meva ment anava com boja, o sigui, em vaig adonar que estava totalment alineada, o sigui, o sigui, no anava coordinada, sinó que la ment anava per una banda i el meu cos anava per una altra. I jo us vaig dir que aquest any seria l'any de passar al cos tot molt més holístic i ho estem posant molt en pràctica. Doncs és això, fer ganxet, fer mitja, fer jardineria, anar a caminar, anar a veure postes de sol, és que et connecta tant, però tant, amb el teu cor i amb el teu cos, que no oblidem, sisplau, l'important que és el nostre cos, que és casa nostra, que ens hem de cuidar, que moltes vegades no l'escoltem. No! En fi, calmem-nos, que m'estic excitant. Bueno, és el que té. Una altra cosa que m'encanta d'aquestes aficions, la pau que em dona. La pau que dona. O sigui, és com que estàs fent 1000 coses, no sé què. No. Tu per fer un ram de flors t'has de concentrar. No pots fer multitasking, m'enteneu? En aquest món que és el que ho diem, no? Que sempre estem a tot arreu, que estàs a tot arreu i en realitat no estàs enlloc, aquestes coses no et deixen estar fent multitasking. Màxim escoltes un podcast com aquest, pum, et dona una idea per si no saps què fer aquest cap de setmana o aquesta tarda o aquest vespre o aquest matí que m'estàs escoltant, doncs, no sé, per què no et fas el teu propi remet? Per què no plantes els bulbs? Que de fet aquest mes de gener ja serà l'últim mes que es planten els bulbs. Si estàs encara pensant en tenir tulipes aquesta primavera, l'escol, nenes. I sí, et fa aterrar un muntó, tenir com aquesta pau de dir, vale, ara paro i estic per això, i el bé que senta, bueno,
incredible. I l'altra cosa és que són hobbies que em fan sentir superrealitzada. O sigui, fer del teu propi jersei, tenir el teu ramet i veure'l cada dia i dir és el meu fill, literalment l'he parit jo. Bueno, ja no us dic, cultivar i poder regalar els teus propis enciams, tomàquets, bueno, això és una sensació indescriptible, és xulíssim. És xulíssim i a mi m'omple molt. I llavors és el que pensava, som realment unes viejóvenes? Nenes, no. Ho repetiré, som realment nenes unes viejóvenes? No. Sabeu el que som? Som unes ties intel·ligents, unes ties que hackegem el joc, unes noies que ens hem adonat del que realment és important i noies que sabem gaudir del nostre temps. I unes ties apanyadíssimes, honestament. I penso que a la teva àvia li agradi fer jardineria o fer ganxet, mitja o l'afició que sigui, com si vols fer aeròbic, si la teva àvia li agrada, per què a tu no et pot agradar? Al final la teva àvia també ha sigut jove. Vull dir, a veure, o sigui, les meves àvies, quan eren joves, també eren unes ties fantàstiques i fabuloses, m'enteneu? I jo, tant de bo, quan sigui gran, pugui fer-li jerseis als meus nets, us imagineu? Me'ls imagino ja amb la inicial. Ai, que monos, per favor! Pensaran els meus nets que sóc una senyora avorrida, descontextualitzada del món? Espero que no. Espero poder-me anar de compres amb els meus nets, ensenyar-los a transmetre'ls el meu amor per les coses. No sé, ho penso i és com... és que les meves àvies me les estimo molt i les meves àvies són fantàstiques. I per què no puc tenir els hobbies de les meves àvies? Si és que em semblen xulíssims. Doncs això, nenes, que no estem desactualitzades, senzillament agafem el millor dels dos mons, de ser jove, ser enèrgica, voler fer 1000 coses i voler connectar amb el present i ser manyoses. No em repetiré més amb aquest tema perquè jo crec que ha quedat claríssim per què som les millors. Llavors, avui estic intentant, nenes, fer el podcast una mica més breu perquè és que l'última vegada el vam fer d'1 hora. Ja em direu si el voleu més llarg o més curt, però hem de ser una mica més concises, que llavors no tinc espai al telèfon ni al micro per gravar totes aquestes coses. Vull acabar amb 2 cosetes. La primera és que avui, en comptes de donar-vos una afirmació positiva o fer un agraïment, avui el que vull fer és dir-vos una frase que m'ha estat ressonant molt aquests dies, que és que tots els camins porten a Roma. I em ressona molt aquesta frase perquè moltes vegades ens ofusquem perquè les coses no ens surten o no ens surten en el moment en les que volem, o tenim com un objectiu, volem arribar allà i les coses s'engiren, la vida es complica i comencem a tirar una direcció, ens adonem que ens hem equivocat, anem cap a l'altra i és com que ens flagelem un muntó, no? Pam, ho he fet malament, pam, no sé què, no valc, no sé què. I a mi el que em diu l'experiència, i és el que us dic, que jo he patit d'ansietat per aquestes coses, no? De sentir que no anava ben enfocada o que em feia por escollir un camí o un altre per si després m'equivocava i no podia arribar on volia. Tots els camins sempre porten a Roma. Potser agafes un camí que fa esses, o agafes un camí que té molt de desnivell, o potser agafes una tartera, m'enteneu? Però tots els camins sempre t'aproparan a la persona que vols ser. Perquè vulguis o no, si tu tens clar, encara que no ho tinguis 100% clar, però tu ets d'una manera. Així com a mi, doncs, m'agrada envoltar-me de gent que li agradi fer tallers de corones, fer ganxet, etc. Doncs tu al final t'envoltes d'aquest entorn, no? I no és que ho persegueixis, sinó que ho acabes atraient, perquè és que les energies, nenes. No, però m'enteneu, no? O sigui, jo potser sempre he volgut ser florista i ara mateix no ho soc, però cada vegada estic més a prop de ser-ho. I potser al final me n'adono que jo no vull ser florista, que senzillament el que vull és treballar en plantes i tal, i fer-ho com a hobby. Però tot t'hi apropa, per tant, tots els camins porten a Roma. Si ara mateix tens una situació que estàs una mica com amb angoixa, perquè no saps què passarà, vols arribar a un lloc, però no saps com aconseguir-ho, tranquil·la. Facis el que facis, si tu vols allò, si allò és per tu, allò et trobarà.
I sé que pot semblar una mica de hippie, però és real, les coses passen de veritat, ho dic de veritat. O sigui, jo ho estic experimentant i és supermaco i sí, tots els camins porten a Roma. Acabaràs arribant a Roma, no et preocupis. Preocupa't si vols, però abans que preocupar-te, ocupa't. Vale? Perquè moltes vegades preocupar-se no serveix de res. És bàsicament angoixar-te abans d'ocupar-te d'una cosa que has de fer. Per tant, a ocupar-se totes. Vale? Llavors, nenes, per tancar una mica el podcast d'avui, us demanaré també 2 cosetes. La primera és que si us ha agradat aquest podcast, si us ha fet riure, si voldríeu venir amb mi i amb les noies que estem fent grupet del compte, si voleu venir a fer rams de flors amb nosaltres, pues això, que m'ho feu saber. M'escriviu? Nenes, tinc un esternut. Oh, Déu meu, perdoneu. Potser han sigut les flors, és que està sent un ambient intens. Perdoneu per l'esternut. I'm just a girl doing girl things, sabeu? Doncs això, si us ha agradat l'episodi, us demanaré que em deixeu un ramet de flors on vulgueu, als comentaris d'aquí, d'Instagram. Sí que us diré que on m'entero més de tot és a Instagram. Si voleu contactar amb mi, Instagram és la manera, jo sempre estic allà. Em podeu escriure per Spotify, em podeu escriure per aquí, per YouTube, i és això, us demanaré un ramet de floretes en honor al taller de flors que hem fet avui. I us demanaré també una coseta, que és que si us estan agradant aquests capítols, puntueu, primer que doneu m'agrada al vídeo si ho esteu veient a YouTube, i si ho esteu escoltant per Spotify, boniques meves, us demanaré que em puntueu. No us demanaré que em poseu 5 estrelles, us demanaré que em poseu les estrelles que vosaltres considereu. Són pel podcast en general i en aquest cas per YouTube serien com per cada vídeo, però per mi és important, em fa també arribar a més persones com vosaltres, que al final acabem sent amigues, i és maco. A mi m'omple molt el cor. De veritat és que avui tinc el cor... Estic feliç. I això, nenes, i ja com a bonus final, crec que això no us he dit i per això també estic una mica amb el subidon. Ja sabeu que jo amb el subidon faig coses sense pensar. Coses sense pensar. Soc una noia molt racional, també soc molt emocional, però soc molt quadriculada, ja us ho he dit. I moltes vegades em fa com cosa aprofitar-me de la gent, o ser com molt... Com es diu això? Sí, aprofitada, una mica com que dius... Ai, aquesta noia... Sí, aprofitada. No m'agrada ser aprofitada, bàsicament. No... Em fa sentir incòmoda. Sí, em fa sentir incòmoda. I la cosa és que moltes vegades... Totes les oportunitats que m'han vingut de col·laborar amb marques i coses així han sigut 100% orgàniques. O sigui, jo penjo el meu contingut, jaja, i llavors hi ha noies i empresetes que m'escriuen i perquè els agrada com soc o com transmeto les coses, etc. I estic intentant fer un esforç perquè aquest any pugui col·laborar com amb marques que realment m'encantaria i que penso que encaixa moltíssim amb el contingut, i també són marques que a mi m'agraden i que a mi m'encantaria recomanar-vos, no? I, evidentment, és una marca que vaig escriure'ls ja l'any passat i no va sorgir, però la marca és Flors Navarro, nenes. O sigui, jo avui literalment he anat a Flors Navarro i això, he penjat ara una story i amb 2 ovaris els he dit, ja en plan he penjat una story que l'han com republicat, la qual cosa sempre fa il·lusió, i els he dit, saps què? Let's do it! I els he dit, i a veure quan col·laborem. I clar, com que he anat avui, jo crec que se'n recordaven de mi i m'han dit, clar que sí, passa'm una proposta. Nenes! Carai, que es vindrà proposta en Flors Navarro? Crec que aquesta tarda em farà mal al cap dels nervis de l'emoció. Oh my God! Doncs m'han dit que els hi passi una proposta, o sigui que, nenes, ens haurem de posar a pensar. Si teniu alguna idea, algú que us fes il·lusió fer, qualsevol cosa, nenes, m'heu d'escriure, és el vostre moment per fer alguna cosa juntes i alguna cosa que no només em beneficia a mi. No oblidem, aquest compte, aquest canal, és alguna cosa compartit. Per tant, si hi ha algú que, jo què sé, és que no ho sé, no he col·laborat mai amb ells, és la primera vegada, però ha sigut tan guai, m'han passat el mail. Em sento com una influencer de veritat. I això, que m'han escrit, i nenes, deixeu-me idees de veritat. O sigui, us escoltaré un muntó.
Jo tinc algunes idees, perquè ja sabeu que no parem de pensar. Però sí, en fi, que tots els camins porten a Roma. És que ho esteu veient, no? O sigui, l'any passat els vaig escriure i és algo que jo somio en fer això. Somio en treballar amb floristeries. És que és la meva vida. Jo, de fet, quan vaig començar pensava tant de bo... O sigui, el meu objectiu, nenes, és que sóc massa romàntica, sóc massa heterobàsica. Nenes, jo vull casar-me i vull tenir una boda plena de flors. Com comprendreu, sóc la persona amb la boda més plena de flors que coneixereu. Les flors són caríssimes, nenes, i jo no sóc rica. Això està 100% clar. Per tant, m'estic resignant a... Em queden 2 opcions. O començo a col·laborar amb marques que m'apropin a aquesta boda de somnis. De moment no hi ha previsió de bodes, per tant, nenes, calma, tenim temps per treballar-ho. O em resigno em resigno a pagar les milionades que valen les flors, o col·laboro amb una empresa, o em resigno a no tenir flors a la meva boda. En fi, tots els camins porten a Roma. Comencem amb això, anem als tallers, fem els tallers, treballem junts, fem una col·labo, jo què sé, us aconsegueixo un descompte per si voleu anar a comprar flors Navarro, que és una preciositat de botiga. La de Barcelona i la de Vilassar. Jo la de Vilassar li vaig dir al Julià que jo volia tenir allà una cita. És que no hi ha millor lloc per fer una cita que en un garden center. O sigui, de veritat. En fi, me n'estic anant. Però això, nenes, que tots els camins porten a Roma, que si teniu alguna idea m'ho feu saber, que si us ha agradat l'episodi el puntueu, doneu m'agrada, poseu estrelletes i m'envieu un ramet de flors virtual que jo us l'enviaré de tornada en el futur. Una abraçada, un petó enorme i us estimo molt. Gràcies per escoltar-me i per fer-me companyia un dia més. Un besito!